El carril número 5 de la piscina de Lloret, el carril més ràpid, porta el nom de Yasuji Fusano. Amb aquest gest, l'Ajuntament ha volgut fer un homenatge a la persona que probablement ha ensenyat a nedar més persones de tot el municipi. Ell mateix es mostra molt agraït d'aquest reconeixement. Veure tanta gent, mira, m'he emocionat. Sí, saps què? Me sento, això tota la vida aquí, me sento molt estimat de poble. Jo els estimo molt, ells me responen. Això em fa feliç. L'homenatge de l'Ajuntament a Yasuji Fusano ha coincidit amb el 5è aniversari de la piscina municipal. La coincidència amb el període electoral ha impedit organitzar la festa de celebració, però tal com explica el director de la piscina, Ricard Salinas, han volgut homenatjar Fusano posant el seu nom al carril número 5. En un principi volíem fer la festa de 5è aniversari de la piscina, que l'haurem de posposar degut a tot el tema electoral, doncs hi ha una part, no, d'aquells continguts que volíem mantenir. El Fusano és una persona que per mi és un referent de la natació a Lloret de Mar. Des del Club Natació Lloret, la presidenta Olga Valls només té bones paraules quan parla d'en Fusano i el defineix com el pare de tot. Pel Club de Natació, en Fusano ho és tot. En Fusano és el pare de tot. És com ja s'ha dit avui en l'homenatge, moltíssima gent de Lloret i dels voltants, siguin petits, grans, hem après a nedar amb ell, hem après a estimar l'aigua amb ell. L'homenatge s'ha fet aquest diumenge i s'ha complementat amb una exhibició de les noies de la natació sincronitzada.